Com a degà de la facultat, em correspon donar-vos la benvinguda a totes i a tots a l'acte de graduació de la Facultat d'Educació Social i Treball Social per a Tarrés de la Universitat Ramon Llull. El principal ensenyament que us ha volgut transmetre la facultat és que us centreu en la persona, tractant l'altre, la persona a la que teniu, sempre com a interlocutor vàlid, per feble o mancat de recursos que el pugueu veure. Vetlleu per la seva dignitat en contraposició radical a la seva bona o mala sort. Com bé sabeu, una societat és més justa quan menys condemna les persones a la seva sort i quan és capaç de garantir la igualtat d'oportunitats. La vostra professió, tant la d'educador com de treballador social, són professions d'ajuda, d'estar al costat de les persones, de defensar-les davant les injustícies, d'escoltar-les, de protegir-les, d'evitar discriminacions, d'ajudar-les a créixer. Diuen que l'educació formal té llums i ombres i en realitat desitjaria que en un acte de graduació com aquest hauria de servir per donar energies a les llums i fer desaparèixer completament totes les ombres. Discutiu, reflexioneu, parleu, rieu, compartiu, però sempre respectant-vos. L'altre és tan valuós com nosaltres mateixos. Sense el seu reflex no ens veuríem a nosaltres. Recordeu que tan important o més del que diem és com ho fem. Cultiveu la gratitud en els moments d'èxit i aprengueu dels vostres errors. Sigueu amables i compassius amb vosaltres mateixos. Perdoneu-vos i doneu-vos permís per créixer i aprendre del camí. Estimar-se és essencial per sobreviure en unes professions que posaran en joc constantment la vostra integritat. Com ens va dir un professor molt apreciat, un bon final és aquell que ens permet tancar la porta en pau i obrir els ulls a nous camins. En aquests anys hem pogut adquirir molts coneixements, que a mesura que passi el temps veurem aflorar. Aquests aprenentatges ens han permès créixer com a individus, però també com a agents de canvi. Escuchar es esta palabra que en buena parte resume mi vida y la profesión que hemos elegido mis compañeras y yo. Me escucharon mis padres cuando en el desierto, solos y aislados, les dije que quería aprender a leer y escribir y nos trasladamos a un campamento de refugiados donde una escuela hacía lo que podía. Trabajamos para establecer puentes para las personas, las familias y las comunidades para que aprovechen los recursos y oportunidades disponibles sin renunciar a sus rasgos culturales y de origen. Avui és un dia també de reflexió. Les professions de l'àmbit són molt joves i encara no tenen el reconeixement social que es mereixen. És feina de totes i tots agafar el relleu que ens deixen els professionals que fins ara han començat a dibuixar la professió i seguir treballant per millorar-ne el prestigi. Aquest avenç que necessitem està molt vinculat a la recerca i també en un canvi de discurs quan parlem de les nostres professions. Així mateix passa per cuidar el desenvolupament de la nostra tasca en el dia a dia, fent-la de manera rigorosa. Només així podrem defensar-la. Hem trobat un professorat immillorable que han fet l'esforç d'adaptar els continguts de les matèries a la nostra edat, sobretot demanant a cada alumne el millor de nosaltres, però sense obligar, i que ens han ajudat a que la nostra tercera edat sigui l'edat daurada, plena de llum i il·lusió. El record d'enguany està fet a partir de la combinació de quatre quadres de la Pilar Segura, una pintora i exalumna del programa universitari de gent gran de la nostra facultat, el traspàs de la qual va tenir lloc l'any passat. Confiem que quan contempleu aquestes imatges tan suggestives creades per la Pilar Segura, recordeu aquestes lliçons tan significatives que us hem volgut transmetre al llarg dels vostres anys com a estudiants de la nostra facultat. La responsabilitat,
el treball en equip, la perseverança i la personalització. Estem segurs que amb elles potser no arribareu a ser dibuixants o artistes, com era la Pilar, però segur que contribuireu a fer un món del món un paisatge més humà i acollidor. Us trobeu enfront de noves portes que no tothom sap com creuar. Però sabeu què? Que la vida sempre ve a buscar-te. Sempre hi ha una manera d'obrir aquestes portes. No sense esforç, però els recursos ja els heu adquirit. Aquest ha estat la nostra feina. Graduades i graduats, recordeu que us han ensenyat aquí, que us han ensenyat a tenir una ment oberta, una actitud compromesa i una mirada generosa.